Ben trobades i ben trobats en una nova conversa des d'aquí, des de Canal Taronja Televisió. Avui la cosa va entorn de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Ens trobem en un magnífic espai, al claustre de Casa Convalescència, on avui aquí, coincidint ja amb la finalització del curs acadèmic 2023-2024, ens hem citat amb el director general de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, Jordi Baget. Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. La universitat jove que ocupa la quarta posició a nivell català i la setena posició a escala estatal entre un total de 55 universitats. Jordi Baget, gràcies per atendre'ns avui aquí a aquest magnífic espai del claustre de la Universitat de Vic, de Casa Convalescència. Com estem? Estem bé i animats. Bé animats. Sí, perquè estem encetant, estem encara al final d'un curs, però per nosaltres és molt important perquè ja aquestes dates ja estem fent les matrícules del proper curs. I bueno, tots els indicadors que tenim ens fan pensar que tindrem unes bones xifres d'estudiants pel curs que ve matriculats a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. De fet, la UVIC UCC fa anys ja que es troba immersa en una potent expansió, el nombre d'alumnes va creixent, l'expansió de la universitat també. Senyor Baget, si inicialment parléssim de quins són els objectius actuals dins d'aquesta universitat, per on passarien? Bé, l'objectiu d'aquesta universitat, i jo crec que de moltes, però la de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, és ser útils. En qui? Ser útils, primer, als estudiants. Els joves i les joves que venen aquí i es volen formar. I per tant, es volen formar per tenir un projecte de vida i perquè després puguin desenvolupar-se en el futur. Per tant, la primera obligació que tenim és donar una formació de qualitat als estudiants, una formació universitària i una formació superior, perquè la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, també fa cicles formatius de grau superior, també. Útils al territori, perquè som una universitat que té campus a Vic, campus a Manresa, té una seu a Granollers, també tenim espais a Olot. Ara, des que Elisava es va federar amb nosaltres, també estem a Barcelona. Per tant, volem ser útils en el territori, i especialment en el territori de la Catalunya Central, perquè tal com està dissenyat el sistema universitari català, hi havia universitats a Barcelona, a totes les capitals, diguem-ne, de circumscripció, a Tarragona, amb Reus i Tarragona, i que és la Rovira i Virgili, i no hi havia res a la Catalunya Central. I la Catalunya Central, aquest eix Vic-Manresa, o Manresa-Vic, és el que fa possible l'existència d'educació superior a través de la UVIC-UCC. I la tercera utilitat és útil a les empreses. O sigui, nosaltres volem oferir la capacitat de recerca, la capacitat de transferència i els coneixements que tenim com a institució d'educació superior també a les empreses del territori. I ens volem posar al seu costat i ens oferim per fer totes aquelles coses, tots aquells projectes de transferència, de recerca o de millora de la formació també amb les empreses del territori. De tot això en parlarem, també d'aquesta cooperació amb les empreses de casa nostra. Parlem de la qualitat educativa, també de la qualitat humana. Sempre l'ha tingut molt en compte aquesta institució, aquesta universitat. Ens trobem en uns moments que, malauradament, no són del tot fàcils per les noves generacions que pugen, però aquest és un element clau per a aquesta universitat, la qualitat humana. Senyor Jordi Baget, expliquem com s'ho fa la Universitat de Vic per garantir aquesta qualitat humana complementada amb aquesta qualitat educativa. És un element important, jo diria definitori. Nosaltres no som una universitat massificada, som una universitat en la qual els professors coneixen els noms i els cognoms dels alumnes. Si en un curs hi ha molts alumnes, el que fem és duplicar les línies perquè hi hagi una quantitat reduïda d'alumnes. Donem un tracte preferent a l'estudiant, ens preocupem per ell, i això és, en una universitat d'aquesta dimensió, ens ho podem permetre, i és un dels factors en els quals hi posem un major accent. A més, hem fet coses que en un primer moment
podien semblar que no eren útils, però s'han demostrat absolutament necessàries, com per exemple tenim un sistema i un servei de suport a l'estudiant, en el qual què li fem? Doncs l'assessorem. L'assessorem com? Doncs si té angoixa, si té estrès en els moments d'estudiar, en el moment de fer treballs, en els moments previs de l'examen, li donem quines són les pautes que ha de seguir per superar-ho exitosament. Si té algun problema, doncs, ja sigui emocional, ja sigui personal o ja sigui d'àmbit psicològic, també l'assessorem i també l'ajudem. Per tant, tot aquest servei és el que anem configurant com un servei, diguem-ne, més personalitzat. Per tant, l'estudiant sempre acompanyat en tots els sentits, des de la seva entrada fins a la sortida de la universitat. De fet, un acompanyament que també seguiria d'alguna manera més enllà dels estudis, perquè la universitat sempre, no, la intenció és que sempre estigui doncs, al costat de la persona. No? Exactament, al costat de la persona i present en la vida de la persona. Si hi ha alguna cosa sabem és que el que aprenguis avui aquí a la universitat, doncs d'aquí 10 anys, d'aquí 20 anys, potser ja no et serà, necessitaràs aprendre altres coses i, per tant, totes aquestes altres coses també nosaltres hi volem ser i volem donar la possibilitat que aquests antics estudiants o altra gent que no s'havia acostat mai a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, hi pugui ser. Important també és el camp de les noves tecnologies. Les universitats doncs, es troben cada vegada més forçades a fer canvis constants. Noves tecnologies importantíssimes en un món cada vegada més canviant. Com està al dia aquesta universitat en aquest camp? Com tot el món. Tot el món està canviant, estan passant coses a tot arreu, estan passant coses a la medicina, estan passant coses en el món de l'empresa, estan passant coses en el món comercial, estan passant coses en el món familiar i privat a casa nostra, tal com abans es veien les coses, ara es veuen d'una manera diferent, ara hi ha una nova realitat, doncs ens hem d'adaptar. Ens hem d'adaptar també amb la formació, també amb les maneres com oferim les coses. Hi ha tot el tema de la intel·ligència artificial, els xats, bueno, aquí ja s'estan generant doncs, noves formes d'aprendre, creiem que és una oportunitat. Òbviament, hi ha uns riscos que hem de vigilar i hem de tractar de minimitzar, però al final totes aquestes noves tecnologies el que ens donen és noves possibilitats d'arribar a altres llocs on fins ara no arribàvem. I què fem? Doncs, primer ens formem, després intentem donar accés als estudiants amb aquestes tecnologies i després intentem treballar amb elles perquè es puguin enfortir en aquest procés que és de formació i de donar competències perquè es puguin desenvolupar en un món cada vegada més complex. De fet, es troben en investigació constant, també per veure, parlava d'aquesta intel·ligència artificial, no com es pot aplicar en el camp dels estudis d'ara en endavant. Això és una incògnita, és qüestió d'estar-ne al cas. O sigui, a més a més, i no s'acaba dient, bueno, faran els exàmens per tu el ChatGPT. No. Són moltes altres coses i moltes altres eines que poden millorar tot el procés de recerca, tot el procés d'aprenentatge, tot el procés d'interrelació, de tractament de les dades. Tot això és de les coses que s'han d'anar treballant. Fa uns moments també en parlàvem, de la cooperació amb les empreses d'aquí, de les nostres comarques, de la Catalunya Central, sobretot, de casa nostra. És un contacte constant que tenen cada vegada més empreses, moltes d'elles doncs, les més destacades de casa nostra. També és important destacar, però, el tema internacional. No només tenen cooperació amb empreses d'aquí, sinó també a l'estranger. Sí, tenim. La universitat disposa de centres de recerca i centres tecnològics que alguns són referents i a la mesura que et converteixes en referent, doncs ets capaç de treure pues, projectes de transferència i col·laboradors i partners d'altres llocs. I això és el que en fem. En tenim de Suïssa, en tenim de França, en tenim d'Alemanya. Projectes concrets amb persones, amb grups de recerca o amb el centre tecnològic Beta, per exemple, que estan fent projectes de recerca i de transferència amb centres amb empreses i amb centres tecnològics europeus. Això és important també per la mobilitat internacional dels estudiants, A grans xifres, podríem dir. Cada curs hi ha
1.000 estudiants i professors i professionals d'administració i serveis que se'n van d'aquí cap a universitats de fora i som capaços de treure 1.000 estudiants, professors i professionals d'administració i serveis de fora cap aquí. Per tant, aquesta és una de les nostres voluntats que volem potenciar i volem fer. I a més, som de les universitats que tenim més estudiants de grau de fora. Els graus de fisioteràpia de Vic i Manresa doncs tenen un percentatge molt important d'estudiants francesos, per exemple. Això es nota sobretot a Osona, a la capital d'Osona, Vic, eh? Es nota molt durant tot el curs acadèmic. I tant, i és que a Vic, al campus de Vic, hi ha més de 5.000 estudiants de grau, eh? I Vic té 50.000 habitants, per tant, un 10% de la població de Vic és el que representa la universitat, el dia a dia de la universitat, d'estudiants que es mouen, que viuen, que dormen, que mengen, que estudien, que treballen, que es diverteixen a Vic. I això, òbviament, té una incidència sobre la ciutat. Avui estem mantenint una conversa amb Jordi Baget, director general de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, des de les instal·lacions de Casa Convalescència, concretament des del claustre. Senyor Baget, inicialment, al principi de l'entrevista, em parlava doncs, de la importància dels graus, també de la formació professional. A la Universitat de Vic no paren constantment d'estrenar nous graus universitaris. Primer de tot, vull fer èmfasi en aquest tema. Audiologia és una de les joies de la corona d'aquests últims moments de la universitat. És cert, hem sigut pioners. Vam ser capaços de detectar una oportunitat de necessitats formatives i també de resposta de necessitats de la societat, perquè el problema de sentir bé o del vertigen o d'altres aspectes és important. Creiem que donant aquest estudi de grau el podem ajudar a donar una resposta bona per tota la ciutadania. Llavors, què vam fer? Vam fer un programa com mirant el que fan totes les universitats del nord d'Europa, les universitats anglosaxones. Hem sigut capaços de treure talent de fora, gent catalana que estava treballant a Dinamarca o estava treballant a Alemanya, vindrà aquí i ells dirigiran i seran els capdavanters de tot aquest projecte i l'hem treballat. I quin és el resultat? El resultat ha sigut que hem sigut el primer grau de tot l'estat espanyol que fa audiologia. Ara, l'any que ve, en vindrem més, però nosaltres ja estem fent aquest curs, començarem el segon curs. Per tant, amb això som pioners. I aquest any també comencem un nou grau, que és el de Global Studies. És un grau que es fa íntegrament en anglès. És un grau que vol estudiar la complexitat d'aquest món, la complexitat de les relacions internacionals, la complexitat de l'economia internacional. I, per tant, el fem tot en anglès, captant estudiants d'aquí, estudiants també de fora, que tindrem estudiants que ens venen de fora a fer un grau de Global Studies a Vic. Una de les múltiples joies de la corona d'aquesta institució, també, evidentment, la ja consolidada Facultat de Medicina d'aquesta universitat. Ja han format la primera promoció de metges. S'ha format, l'any passat es va fer la primera promoció, aquest any es van fer els exàmens del MIR, ja vam tenir el resultat del MIR, tots els alumnes aprovats, tots dins del 0 al 75% de la distribució. Som una de les poques facultats de medicina en les quals tots estan aprovats i tenim el mínim percentatge de notes dolentes. Tots els estudiants que es van presentar a MIR han pogut triar plaça, per tant, home, estem satisfets. És la feina ben feta. És feina ben feta, evidentment. Facultat de Medicina de la UVIC-UCC. Vull posar també en valor aquesta formació professional que també em comentava a l'inici de l'entrevista. Aquesta és una aposta que ja fa uns quants cursos, no?, que es du a terme des d'aquesta universitat, diferents propostes de formació professional. Aquest pròxim curs s'estrenarà una formació professional entorn del món audiovisual, amb també la novetat que aquests estudis s'incorporaran dins del campus universitari. Es fan dins del campus universitari.
Partim de la base que és educació superior, i si és educació superior no hi ha d'haver discriminació entre els que fan cicles formatius i els que fan graus. Al final, a Europa, cada vegada aquesta distinció és més tènue i cada vegada hi ha més permeabilitat entre els cicles formatius i els graus universitaris, i per tant creiem que l'aposta l'hem d'anar seguint cap aquí. Per què fins ara està tan estigmatitzada la formació professional, quan sabem sempre que ha tingut un alt valor? Les empreses ho saben. No, les empreses ho saben, i les empreses ens demanen que hi hagi professionals formats en cicles formatius de grau superior perquè tenen feina segura, i de fet la gent que acaba, doncs tots tenen feina. Per què? Doncs, bueno, per raons històriques, en un país on era difícil accedir, que venies d'una postguerra, que era difícil accedir a l'educació superior, llavors la garantia d'ascensió social semblava que te la donava als estudis universitaris, i això hi ha un moment a l'inici de la democràcia que això es va generalitzant, i per això hi ha el boom de creació de noves universitats, però a nivell europeu estem en un percentatge d'estudiants universitaris similar o fins i tot superior al que tenen altres països d'Europa. I on tenim realment el dèficit és amb els estudis professionalitzadors. I això crec que afortunadament la societat cada vegada se n'adona que hi ha menys diferència, diguem-ne, en termes de prestigi social entre els estudis de professionalitzadors i els estudis de grau, i per tant cada vegada tries més en funció del que t'agrada més a tu, o de la teva vocació, de com et sentiràs o com et veus tu com a jove en el futur, més que no pas en funció de si tens un títol universitari o no. Hi ha previsió d'acabar integrant totes les formacions professionals, les actuals i les que puguin acabar sorgint més endavant dins del món universitari, del campus universitari, que en altres estudis superiors? En altres països això està passant. Aquí, bé, encara tota l'estructura de formació professional està en l'àmbit del Departament d'Educació, del Departament del Sistema Educatiu. Aquestes són de les reformes que crec que en un futur, com a país, ens haurem de plantejar. Aquesta aposta pel món audiovisual, de la comunicació, també és clara des de fa ja molts anys aquí a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Parlàvem de l'estrena d'aquest nou cicle formatiu de grau superior al pròxim curs. Hi ha més estrenes plantejades de cara endavant? Primer hem de consolidar l'oferta que tenim. Sempre estem pensant en fer noves estrenes. Aquestes ja les anunciarem en els moments que siguin oportuns, però sí, hem d'anar completant el catàleg de formació que nosaltres podem oferir pel territori, pels estudiants i, al final, pel país. Per tant, si estiro, senyor Baget, tampoc m'avançarà cap estrena de grau universitari. No, no li avançaré cap estrena, no. No és el moment. Algú diria avui no toca. La contribució de la UBIC UCC pel desenvolupament social i econòmic de casa nostra és evident. Parlem també de la cooperació amb d'altres institucions. Sí, nosaltres col·laborem i cooperem amb totes les institucions. De fet, tenim signats molts convenis amb els instituts de la comarca. Estem fent formació en empresa, dins l'empresa, d'empreses i de corporacions importants de la comarca. Per tant, escolti, nosaltres, tot el que sigui col·laborar, tot el que sigui reforçar aquests llaços i tot el que sigui obrir-nos a la ciutat, a la comarca i al territori, i volem ser elements actius de participació. Al llarg d'aquests minuts, senyor Baget, anem fent salts de temes, d'aquí cap allà. Volem també fer el comentari i plantejar-li el tema de la sostenibilitat, tant d'actualitat en aquests moments que estem vivint tan complicats també entorn de precisament la sostenibilitat. Com s'està plantejant aquest tema a la Universitat de Vic? Com l'està treballant? Com s'està fent aquest planteig per disminuir el seu impacte mediambiental a aquesta institució? Miri, una de les mostres que ens ho prenem molt, molt seriosament és que un dels centres tecnològics punters que tenim, que actualment hi ha més de 150 personal que fa recerca, que és el centre tecnològic Beta, va néixer en aquest sentit, va néixer en el sentit de la sostenibilitat, el foment de l'economia circular, la reducció de totes les emissions i de totes les dejeccions. Estem en una comarca ramadera, que les dejeccions ramaderes doncs generen un problema, doncs
partint de la realitat del territori i de les solucions que s'havien de donar al territori, es va fer un centre tecnològic que ha anat augmentant i que té el seu objectiu justament amb això, amb la sostenibilitat. I després prenem moltes mesures per afavorir la sostenibilitat, reducció del consum d'aigua, estalvi energètic. Ara estem fent una inversió que és en el campus, tant a Miramarges, i el que volem fer és posar tots de panells solars i després també col·laborar amb una comunitat energètica de Vic. Per tant, el que volem és ser autosuficients en la generació d'energia elèctrica, però no només és això, sinó és amb tot el que és el nostre dia a dia. Estalviar ús de paper, estalviar ús d'aigua i fer servir totes aquelles, tot el reciclatge que puguem i la reutilització de totes aquelles coses que podem. De fet, ens consta que això ho estan fent molt bé. És una universitat sostenible. Senyor Baiget, la situació socioeconòmica d'una persona no hauria d'influir mai en la possibilitat d'un futur d'estudis. Vostès això ho tenen en compte, també des de fa molts cursos acadèmics, amb la seva aposta per programes de beques i ajuts. Ens agradaria també avui posar aquest assumpte en valor, perquè el tenen en compte i el combaten. Necessàriament. I per què el tenim en compte? Perquè, miri, nosaltres, tot i que la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, està creada sota la fórmula d'universitat privada, a diferència d'altres universitats privades, nosaltres no triem els alumnes. Els alumnes ens venen pel sistema de preinscripció públic, ens els dona la Generalitat a través, després de les notes de les PAU, de la selectivitat. Per tant, nosaltres no triem els alumnes. Si no triem els alumnes, no triem els alumnes en funció de la seva capacitat econòmica, com poden fer altres universitats. Per tant, això que ens obliga? Ens obliga a fer una política molt forta de beques. Un de cada tres estudiants de la Universitat de Vic té beca. I això és un esforç. És un esforç perquè què fem? Adrecem a que puguin obtenir totes les beques que vinguin de les diferents administracions, ja sigui del Ministeri, ja sigui de la Generalitat, però també en donem de pròpies. Destinem cada any més de 8 milions d'euros en beques. I tot per evitar que hi hagi una discriminació d'acord amb les possibilitats econòmiques de les diferents famílies i dels diferents estudiants. Això és el que busquem. Busquem que hi hagi, que tothom que vulgui estudiar a la Universitat de Vic hi pugui estudiar. Sabem que patim, per exemple, a la Facultat de Medicina hi ha un diferencial de preus entre els preus públics i els preus que hem de posar nosaltres, que encara que els posem més baixos que la resta d'universitats, són molt alts en relació amb els altres, amb les taxes públiques, i llavors això que ens obliga? Fem un sistema de beques important perquè no hi hagi ningú que hagi de marxar, encara que no vulgui marxar, hagi de marxar per motivacions econòmiques. Això passa, malauradament, no negaré la realitat. Això passa, llavors el que ens hem de concentrar és en fer veure a l'administració pública del país, a la Generalitat de Catalunya, que nosaltres estem fent un servei públic, que aquí aquest servei doncs també ha de ser correspost també amb una part de finançament públic que ens permeti reduir aquestes matrícules. De totes maneres, ens quedem amb aquestes dades que ens ha posat damunt de la taula. Un de cada tres estudiants és becat i una inversió, déu-n'hi-do, cada curs de més de 8 milions d'euros. Milions d'euros, déu-n'hi-do. Hi ha previsió que aquesta bossa d'ajuts hagi de créixer? Nosaltres, la norma és intentar que creixi curs a curs. I mentre les dades de matrícula ens vagin anant bé, nosaltres destinarem recursos a beques. Cap a on va l'educació superior, senyor Baiget? És a dir, tornem-hi, un món molt canviant, les tendències canvien a marxes forçades. Quina és la línia d'aquest futur que es marca? En un món canviant, el que has de donar coneixements, però també has de donar competències i has de donar habilitats per enfrontar-te a problemes que et trobaràs a la vida real. És a dir, quan tu acabes una carrera o un grau, doncs no et pensis que tot allò que t'han ensenyat ho aplicaràs en el dia a dia. De vegades hi ha coses que no les aplicaràs mai més. Però el que sí que se t'espera de tu és que tinguis prou de capacitat de raonar per si t'has d'enfrontar problemes, buscar els camins per trobar la millor solució. Llavors, aquestes competències que siguin transversals, competències bàsiques, òbviament, si tu estudies un grau tècnic, has de tenir en compte quines són les bases tècniques i les bases de tota aquella professió. Això hi ha de ser. Però després,
després també hem d'anar evolucionant cap a unes competències transversals que el que et donin és capacitat i adaptabilitat a totes les noves situacions que s'estan produint. Això, juntament a que cada vegada no ens hem de pensar que la universitat són 5 anys o 4 anys i després ja s'acaba, i després recordem quan fem les trobades amb la gent que estudiàvem a la universitat, sinó que en la universitat serà un procés continu d'entrada i sortida, d'anar formacions, de formació especialitzada que nosaltres haurem d'anar oferint en funció de les necessitats que ens diguin les empreses i les necessitats que detectem a la realitat. Senyor Jordi Paget, em vull agafar aquest últim missatge que ens acaba de llançar. Si ara, com a director general de la UBIQCC, li demanés que llancés un missatge, no només als estudiants i a les estudiants, sinó també tot el personal acadèmic d'aquesta institució, vostè què els diria? Parlant, continuant sobre aquest futur, aquest futur acadèmic. Un missatge directe. No, el futur és que la nostra voluntat és de ser una realitat cada dia més sòlida i creixent i útil. El que deia al principi. Nosaltres tindrem futur en la mesura que siguem útils a les persones, als territoris i a la societat. Per tant, nosaltres el que hem de treballar és per fer-nos útils i per ser útils a aquestes necessitats canviants. Sabem coses que són certes, és a dir, la demografia fa que cada vegada els joves que entrin en el món universitari cada vegada seran menors. Si hi ha les mateixes universitats, que hi haurà més competència? Doncs, bueno, nosaltres hem d'oferir allò que pel territori on som, per les necessitats que tenen, doncs els sigui de més utilitat, i ho hem de fer bé. I si fem aquestes coses amb aquest toc humà, amb l'accent, amb una qualitat a les infraestructures que tenim, doncs tot això podem veure i encarar el futur amb optimisme. El futur no està escrit. Per tant, com que no està escrit, no el sabem, però sí que podem tenir determinacions per anar avançant. I aquesta determinació hi és. Hi és en el professorat, hi és en els professionals que treballen en aquesta universitat, i hi és en la voluntat de seguir endavant. Al llarg d'aquests minuts hem comentat novetats d'aquest curs que estem ja tancant, el 2023-2024, novetats que veuran la llum amb el pròxim curs 2024-2025, però va, fem exclusiva. Senyor Paget, expliquem més novetats que veuran la llum en aquesta institució aquest pròxim curs. No, les novetats seran... Fem dos nous cicles formatius de grau superior, el de tècnic d'audiovisual i també el de mestre, el de infantil i de tècnica infantil, i després fem el Global Studies, i volem fer una gran aposta per la formació de postgrau, la formació contínua. Llavors aquí sí que hi haurà nous cursos, nous màsters, i també ens posarem molt amb el tema de les microcredencials. Aquestes càpsules que volem ser presents al món a través d'això. Sobre el Global Studies, sí. I ja pràcticament per anar tancant, s'han emmirallat en alguna altra universitat més enllà de l'Estat? Bé, aquí... Ho feia tradicionalment una universitat, la Pompeu Fabra. Aquest curs seran dues universitats, la Universitat de Girona, vinculada als estudis turístics, i nosaltres. Creiem que les universitats anglosaxones fan aquestes fórmules d'estudis cada vegada més transversals, que toquen temes que no s'especialitzen en un únic tema, sinó que són amb una visió més genèrica. Al món hi ha d'haver especialistes, però també hi ha d'haver gent que tingui una visió global, que et pugui ser capaç d'interpretar i entendre tot allò que passa. Doncs amb aquests són els que ens hem emmirallat. Senyor Jordi Paget, gràcies per haver-nos dedicat aquests minuts, i que passi molt bon estiu. Igualment a tots, i la feina és de tots, de tota la gent que des de fa més de 25 anys ha estat treballant pel desenvolupament d'aquesta universitat. Seguirem la pista d'aquesta universitat de ben a prop. Gràcies, senyor Paget. Gràcies. Bé, doncs amb el senyor Jordi Paget el que fem és tancar el contingut d'avui aquí. Tornem ben aviat amb més i noves històries. Gràcies per haver-nos fet confiança un dia més. Que vagi molt bé.